Senyores i senyors, benvinguts i benvingudes al Camerino de Cultura Jove. Estem a punt d'obrir les seves portes, així que, si us plau, comencin a ocupar els seus llocs, que la funció és a punt de començar. Què no pot faltar al vostre camerino? A veure, jo crec que no em poden faltar... És que no podem dir el que hem de dir. No. Aigua. Cervesa. Quin és el vostre ritual abans que comenci la funció? Esmorzar. Esmorzar. Esmorzar, Al bé. matí abans fem una esmorzada de forquilla. El Camerino, amb Judit Anyora i Eudald Feliu. I avui també amb Eva Andedes i Jordina Gavaldà. Què tal? Com esteu? Hola, com Molt estem? bé. Escolteu-me, ara ens dieu que no pot faltar, abans de fer qualsevol actuació, un esmorzar de forquilla. Us serveix una mica per preparar-vos a les últimes cançons, fer una mica d'assaig, l'últim assaig, o no? És per parlar de les vostres coses? Per per xerrar, parlar, sí. fer una mica de grup, omplir la panxa també. No parlem mai del concert, No, dels esmorzars. És una mica la vostra manera de fer cohesió de grup. Sí, sense cap mena de dubte. I de fer com la preparació mental de tots estar allà, l'esmorzar, cadascú que es demana, anem provant una mica. D'estar junts una estona abans de sortir a tocar. Algun plat que no pot faltar en aquest esmorzar de forquilla? Tu què et vas demanar l'altre dia? Jo em demano galtes de porc. Alta. Mm, Jo sóc de cua ben de triat. bou, mira. Oh, això no m'agrada tant, eh? Escolteu, abans de començar sempre demanem als nostres convidats si són de posar-se nerviosos abans de sortir a l'escenari. Vosaltres els nervis com els porteu? Jo no em poso mai nerviosa, mai. És molt fort. Però mai. Mai. Evan, en el teu cas? No, el meu cas no és aquest. Jo em poso molt nerviós. Avui intentarem posar-vos una mica nerviosos, a veure si ho aconseguim. Us explico molt ràpid en què consisteix la primera secció del programa. Jo tinc tot de preguntes preparades i vosaltres tindreu exactament 60 segons per contestar-ne totes les que pugueu. Per tant, podeu fer servir l'estratègia que vulgueu. Primer una tu, Evan, després una tu, Jordina, els dos Hòstia. a qui li vingui abans al cap. La gent s'ho munta bé, Vale, Com vosaltres vulgueu, estratègia lliure. Fem una i una? O qui No, li fem vingui qui la li idea? vingui, que Vale, ho digui vale. i ja està. Vale. Sí. Esteu a punt, doncs? A punt. Va. Vinga, va, perquè el temps comença en 3, 2, 1, som-hi! Primera pregunta, cançó que no us cansaríeu mai de tocar o cantar. Anècdotes. Anècdotes. I aquella que us faci una mica de mandra? L'última. Artista amb qui us agradaria fer una col·laboració? Els pets. Ciutat on us encantaria fer un concert? Vic. Lloc més estrany on hagueu fet mai un concert? Solivella. Quan heu cobrat en el vostre volum més mal pagat? 0. Pitjor anècdota en directe. Que se'm va trencar la corda de la guitarra. El millor de la indústria musical és? La gent. I el pitjor? La indústria musical. Persona o grup que us caigui millor del panorama musical català? Lluís Gendraó. Heu rebutjat mai alguna col·laboració? No. Es lliga molt al món de la música? No. Hi ha algun artista del panorama musical català que creieu que estigui sobrevalorat? Sí. De l'1 al 10, com de complicat és fer-te un lloc en aquest mundillo? 10. Gens malament! Escolteu-me, heu aconseguit contestar un total de 14 preguntes, per tant, Prou bé, no? força bé, no? No? Bastant bé. Ara ens dèieu també que us agradaria fer una col·laboració amb els Pets, heu dit? O que us agradaria... Sí, oi que sí? Home, sí. Sí, De sí, fet, és l'altre una dia col·labo. vau estar actuant... Clar. Vam estar junts, sí, l'altre dia. Dissabte passat a Constantí. Vam No fer sé el si els hi, primer vau fer, concert. els hi vau fer saber aquesta proposta de fer una col·laboració tots dos. No. No, encara no, eh? És que queda una mica lluny, això. Sí. Vinga, va, doncs continuem, perquè el que fem ara és anar cap al passat. Sempre comencem les entrevistes parlant dels inicis dels actors que venen o dels cantants que venen, dels músics que venen. Vosaltres, el vostre grup, Sodi, és molt jove, per tant, fa poc que esteu als escenaris, però recordeu el moment de dir, vinga, va, creem el grup, vinga, va, ens posem amb aquest projecte. Sí, ho recordem perfectament. Sí, hi ha un dia. Hi ha un dia que no sabem quin és, però l'és, que vam quedar allà a Camparet, a l'Ajuntament de Tarragona, amb un bar mític, i vam fer una reunió on vam decidir el nom, vam decidir què anàvem a fer i tal. Vull dir, I per què Sodi? Això és una història de l'Evan, que molt bona idea. Vam fer pluja de noms, aquell dia vam fer pluja de noms, pluja d'idees, i jo doncs, tenia al cap, que ja venia dies, no?, de que les lletres que coincidien en tots els noms eren la N i la A.
i llavors la lletra N i la lletra A, doncs, és Na, que és l'element químic de sodi, i doncs d'aquí va sortir el nom. I així es va quedar. No vam tenir cap dubte. Jordi, Naim... Perquè aquí només sou 2, però en el grup sou 5 membres. Tots sou de Tarragona? Tots. Bueno, ell és dels Pallaresos. Sí, jo soc dels Pallaresos, però Tarragona. Sí, Per tant, no teniu problema en trobar-vos tots junts. No, per això no. Bueno, ara que estem estudiant aquí a Barcelona... Sí, tots dos estem a Barcelona, llavors sí que tenim més problema ara. I ja us coneixíeu, abans de crear Sodi? Sí, nosaltres havíem coincidit a l'estudi de música, el Naim i l'Eloi també, en estudis de música tots havíem fet, o a l'institut també, amb el Naim. O olimpiades d'informàtica. És real. Vosaltres per això veu començar molt forts, o sigui, no veu una primera cançó, sinó que veu començar directament, ja vau treure un EP, i una de les cançons que més va sonar va ser Un dia normal. No ha sonat l'alarma, he perdut el bus i ara faig tard una altra vegada. M'he deixat la cartera dins de casa. Ara que la torneu a escoltar, si l'haguéssiu de tornar a fer, canviaríeu alguna cosa? Home, 100%. La intro, potser. I les trompetes, no? I les trompetes, fora les trompetes. Trauríem les trompetes. És que teníem un trompet abans. I ara ja no hi és. I ara ja no hi és. No us passa que quan torneu a escoltar cançons d'aquests inicis i dieu, ostres, aquí ajustaria això, aquí canviaria això, i alguna que digueu, ostres, aquesta m'encanta, aquesta ens defineix molt, aquesta no canviaria absolutament res? Potser et trobo a faltar, no la canviaríem, no? Jo no la canviaria. No, jo tampoc, crec que és bonica, és diferent, és més pop, comestible, però està bé així, vull dir, no, tampoc té trompetes, està bé. Sí, exacte. L'estructura és xula, et trobo a faltar, sí, potser sí. El Sonona us veu endur el Premi de Joventut i de Votació Popular. M'imagino que això va ser la primera empenta per dir, ostres, la gent ha respost, hem de seguir fent coses. Sense cap mena de dubte, va ser una mica el punt d'inflexió que tots ens va fer com creure en el projecte i posar-hi com tota la carn, vull dir... Va ser quan ens vam posar a assajar de veritat i a assajar més sovint, vam preparar un directe millor que el que portàvem l'any passat i va anar molt bé i ens va animar molt a seguir. Us imaginàveu tot aquest èxit tan fort i amb tan poc temps? No, sense cap... O sigui, no. Vull dir, nosaltres ens vam presentar al Sona Nou i de sobte vam anar com passant de fase i la gent també responia molt. El dia del Molino de sobte hi havia com 100 persones que havien vingut de Tarragona a veure'ns només a nosaltres. Vull dir que va ser com... Sí, va ser molt fort i no ens ho esperàvem. Grup Revelació de Tarragona, clarament, No, tant de bo m'agrada aquesta etiqueta, està bé. No fa gaire vau publicar el vostre primer disc, que havia de ser així, i que té hits com aquest. A la ràdio sonen veus nervioses que anuncien que ve el llop, que tanquem en clau totes Vosaltres, les portes. de moment no us dediqueu únicament a la música, sinó que, com heu explicat fa un moment, cadascú té les seves vides independentment del grup. Per tant, com ha estat tot el procés de creació del disc, d'ajuntar-vos tots, de trobar-vos tots junts? Doncs va ser bastant complicat quadrar les dates, perquè uns teníem vacances en dates diferents que altres, jo tenia un viatge, exàmens, i començàvem el curs també en dates diferents, llavors va ser complicat, però vam trobar unes setmanes per allà al mig que vam poder-ho quadrar. Sí. Perquè expliqueu-me una mica com és crear un disc des de zero. Doncs és un procés que hi ha molts... O sigui, dintre del procés hi ha com moltes divisions d'etapes, no? Primer, la creació de les cançons, que això, doncs, potser hi ha cançons que fa 2 anys que estan escrites, no? Això és feina que fem jo i el Naim a casa, després els hi portem a ells a l'assaig, muntem les cançons, tots junts, ells posen el seu granet de sorra, anem construint la bateria, el ritme... Aquestes cançons després les vam passar al directe, les vam tocar, les vam madurar, les vam tornar a portar al local d'assaig per rentar-les i vestir-les bé. Sí, acabar d'aclarir com fer-ho i tot. Després passa pel productor i llavors ja anem a l'estudi. Perquè ara has dit tu, Evan, que juntament amb el Naim sou els encarregats de fer les lletres de les cançons. En què us inspireu? Bé, nosaltres ens inspirem bàsicament en la nostra vida quotidiana, en el que nosaltres anem visquent i el que ens va sortint a les cançons. Vull dir, les cançons parlen de temàtiques d'amor, de coses de festa, vull dir, molt juvenil tot. I en aquest nou disc creieu que hi ha un abans i un després amb el que havíeu tret fins aleshores? Sí. Sí, sobretot ara perquè anem amb productor, anem amb el Nacho Pascual, i ens ha ajudat molt a fer bé les cançons i que soni bé pel disc. Pensat per un disc, no tant pel directe.
acabeu de treure el vostre primer disc, per tant, és tot molt recent, però m'imagino que ja esteu pensant en el següent una mica. Hi ha alguna cançó que ja estigueu començant a escriure? Ahir vam fer una reunió, de fet, de parlar d'això, sobre què havia de venir i tot. Planificar el pròxim disco i tenir-ho una mica pensat. Els quartos i tot. Clar, perquè això és un altre tema, que val molts diners produir un disc. Molt. Sí. Ara per això us venen mesos molt bons, mesos carregats de bolos. De fet, el dia 20 de juny sereu a l'Itaca Festival, que de fet teniu entrades a Cultura Jove, per tant no us encanteu. On més us podrem trobar aquest estiu? Doncs ens podeu trobar dissabte, dia 9 de maig a Vila-seca, ens podeu trobar a l'Itaca, després Malgrat de Mar, 23 de juny. A Tarragonès, a l'Alt Camp, a Vilallonga... Els Pallaresos, la Selva del Camp... Cambrils... Per tant, a casa confien plenament en vosaltres, Sí, estem fent per allà. Anem a Berga, també. Veniu a Berga? Quan veniu a Berga? A l'octubre. I serem, doncs, allà també. Sí. Escolteu, encarem la recta final del Camerino i ho fem pujant sobre l'escenari. El que anem a fer ara és un disordat de tota la vida, però en versió música. Sabeu una mica en què consisteix? No. Us ho explico molt breument. Vosaltres, jo us donaré dues situacions i vosaltres haureu de triar entre una o l'altra. És a dir, en aquest cas no hi ha temps. És a dir, pots contestar primer tu, Evan, després que contesti la Jordina, com vosaltres vulgueu. Vull dir, temps lliure. Perfecte. Comencem? Sí? A veure, va. Primera situació, actuar en un festival amb artistes molt coneguts o un concert però vosaltres sols? Home, un concert nosaltres sols, sí. No? Jo prefereixo fer sales petites que no un festival molt gros. Sí. Clar, també penseu que un festival també és la manera de conèixer altres artistes, pactar alguna col·laboració... Està molt bé, però... Però és més íntim, una sala. Sí, amb el teu públic, que saps que ha pagat una entrada només per veure't a tu, vull dir, això també és més bonic. És maco. Hi ha algun festival, per això, que si us diguessin, ostres, podeu actuar en aquest festival, però només en podeu triar un, quin seria? N'hi ha algun que us faci especial il·lusió, de cara a un futur? Ens agradaria, no sé, la Música Viva de Vic, per exemple. Sí. Anem a per la segona situació, que és actuar a l'interior o actuar a l'aire lliure. Si la sala sona bé, a l'interior. Sí. Si la sala sona bé, Jordino? Si la sala sona molt bé, a l'interior. Si no... Hi ha acústiques que són una mica... Però sí. Tercera situació, tenir un èxit molt ràpid o una carrera lenta però sòlida. És a dir, èxit ràpid vol dir que fas 3 cançons i ja et pots jubilar del que has cobrat. Clarament lenta i sòlida, sí. Molt clarament. Us agrada molt, oi? Cantar, tocar... Clar, fer música, al final... Ho fem perquè ens agrada, no per cobrar. Al final, ara de moment és el vostre hobby, que n'estem segurs que es convertirà en la vostra feina en res, però ara de moment és més hobby que feina. Sí, clar, i tant de bo doni molts anys i podem aguantar-nos molts anys nosaltres. Sí, totalment. I poder tocar. Anem a per la següent situació, un tema que us representi molt però que no funcioni o un èxit però que no el sentiu del tot vostre. Un èxit. Aquesta és complicada, Un èxit. Al final la peles. Jo no sabria què dir-te, Clar, és que és complicada, perquè és allò de dir un hit que sona a tot arreu, però que dius, no m'hi acabo de trobar, o una cançó que dius, m'encanta, però la gent sembla que no l'acaba de rebre del tot. Jo crec que quan fas una cançó així molt grossa, al final l'acabes odiant segur. Vull dir, l'has de tocar tants cops, la sents tants cops, tothom et diu tantes coses que és impossible que te la sentis superteva. Potser sí, no sé quin és el cas, perquè no ens ha passat, però entenc que al final jo crec ja que... Arribarem. I per últim, una situació que posem a tots els nostres convidats és actuar de ressaca o actuar 38 de febre. De ressaca, no? És que malalt ha de ser dur, potser millor de ressaca. Sí. Millor un mal de cap que amb febre. No ho hem explicat, però l'Evan és el cantant del grup i la Jordina és la bateria del grup, per tant, clar, malalt i cantant, penso alguna cosa, però Déu-n'hi-do. Clar, però... Sí. I la veu de ressaca també és fotuda, Evan? Molt. Ja la coneixem. Evan Dedes, Jordina Gavaldà, mil gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres. A vosaltres. Us desitgem moltíssima sort en tot l'estiu que us queda. De fet, el 20 de juny serem a l'Itaca, per tant ens trobarem allà, que recordeu que teniu entrades a Cultura Jove. I amb vosaltres ens veiem la setmana que ve amb un nou capítol, com sempre, a la plataforma 3CAT i al YouTube de Cultura Jove. I recordeu que entrant a Cultura Jove podreu aconseguir entrades a preus reduïts per anar a teatre, concerts, festivals, vaja, tot. Mentrestant, tingueu tots i totes molta merda!